La piscina del Centre Esportiu Municipal Sagnier ha acollit un any més el Trofeu Màster Ciutat del Prat de natació, que arriba a la seva 7a edició. Una prova organitzada pel Club Natació Prat i que representa una de les etapes del circuit català de trofeus de natació màsters. Així doncs, en la jornada d'avui s'han donat cabuda 143 nedadors i nedadores d'arreu de Catalunya i la participació de 13 membres del club pratenc. Nosaltres ho valorem molt positivament perquè al final són nedadors que venen al Prat, és una manera de donar a conèixer la nostra categoria i també aporta uns diners al club, que sempre van bé. Aquest any hem sigut 143 nedadors, del nostre club som 13 i després tenim també voluntaris, com per exemple jo, que no nedo avui però estem aquí ajudant. Aquesta competició màster, que engloba els esportistes des dels 20 anys fins als més veterans, han competit en diferents categories des dels 50 fins als 400 metres en tots els estils. D'aquesta manera, els i les participants han pogut optar a premis com el Màster 500, realitzant els 100 metres en tots els estils, o els premis especialistes per als nedadors i nedadores que han realitzat totes les distàncies en el mateix estil. Un trofeu que arriba després del bon paper del Club Natació Prat als Campionats de Catalunya, on van assolir 8 medalles. Des del club veuen amb molt bona salut la secció màster, que està realitzant una molt bona temporada. Aquesta temporada la categoria màster està anant molt millor que la temporada passada, han entrat nedadors nous, l'equip està supermotivat, de fet fa 2 setmanes vam tornar als Campionats de Catalunya amb 8 medalles, llavors estem anant més als entrenaments, això s'està notant en les competicions i la veritat que ara mateix tenim un equip supermaco. La pròxima cita destacada de la secció màster és la segona etapa del circuit a Sant Andreu el 24 de febrer.